darrers assajos de Zulu abans del concert de reunió que faran el 22 de novembre a Lledó. 15 anys després de la seva dissolució, el grup promet una nit de rock potent condensat en uns 90 minuts. Bàsicament farem un concert d'uns 15 temes, tinguent en compte que les cançons eren molt llargues, amb uns solos interminables, entre solo i solo canto una mica, doncs calculem que cap a una hora i mitja o més de concert, on descarregarem una tralla important del rock potent que fèiem. Bàsicament haurem de tocar el disc Agorafòbia, que vam gravar el 97. Hem escollit alguns temes de la maqueta, els hem revisat i els hem intentat millorar, i llavors també farem alguna versió que feien ja a l'època de bandes que ens agradaven dels anys 90. Ya llegó la funeraria con sus anchos ninjos, con su servicio completo para cobrarte el último adiós. D'alguna manera, aquestes cançons les tenien gravades en foc. Penseu que algunes d'aquestes cançons les vam composar quan anàvem a l'institut, llavors. En aquella època dedicàvem molt de temps a l'assaig i eren les primeres cançons que vam treballar, i la veritat és que està sent bastant fàcil, no? Es nota que l'esperit rocker i l'esperit d'aquestes cançons encara hi és. Per complementar la celebració d'aquest retorn, anuncien també la reedició del CD Agorafòbia en edició econòmica. Reeditarem el disc perquè molta gent ens ho demanava, doncs hem pensat que el dia 22 era un bon moment per fer aquesta reedició. La gent el podrà tindre allà, s'ha editat en format senzill, vull dir, amb un preu molt, molt assequible, i que és el que ens interessa, que la gent tingui el disc. Per això ho hem fet, per poder-ho compartir. El pavelló de Lledó s'omplirà. Se'n van un més de 500 entrades anticipades. Públic i grup en tenen moltes ganes. Tots els comentaris i l'energia que ens arriba és molt positiva. La gent té molta il·lusió i això s'encomana. I nosaltres feliços de que molta gent tingui aquesta il·lusió de que puguem compartir una nit de rock canyero. El concert començarà amb l'actuació de Direcció Prohibida i es preveu allargar la nit amb una selecció musical de rock contundent amb dos DJs que punxaran cançons de grups que van dels AC/DC a Extremoduro, passant per Metallica o Platero i Tu. Lo que nos cuesta,